Anem a començar la gravació, per si algú no vol eixir, pot apagar la càmera. Bé, jo com em poso normalment un poc nerviosa, ho duc escrit així en un paper i vos dono la benvinguda a l'última sessió de la sèptima trobada de converses amb gent de lletres. I les gràcies a Àlex per participar en ella i per estar així acompanyant-nos a tots. L'objectiu d'aquestes jornades, com ja em diuen altres sessions d'aquestes, és que intentar esbrinar el que els autors i les autores volen aconseguir amb els seus escrits. És un lloc que també saber quin és el lloc que ocupen en la seva vida les lletres i com va arribar a ser que un dia es decidiren a escriure un llibre i a més ens facin saber quins són els motius que els impulsen a transmitir-nos a través de diferents formats tot allò que ells duen a dins. Aquestes converses estan organitzades pel Club d'Amics i Amigues de la UNESCO i per la Federació d'Escoles Valencianes. I aquest any hem canviat el local habitual, com ja hem fet en les altres sessions, del Club d'Amigues del Club d'Amigues i Amics de la UNESCO pel Saló d'Actes de la Universitat d'Alacant per motius de seguretat davant la pandèmia en la que es trobem. Així que donem també les gràcies a la Universitat i a la Càmera de Comerç per cedir-nos el seu espai. I ara vos llegiré unes paraules sobre Àlex per a les persones que no el coneixeu i per recordar algunes coses d'ell a les persones que l'estimem. En primer lloc, és una gran alegria per a mi presentar-vos a Àlex, una gran persona i un bon company i amic. Vaig conèixer a Àlex l'any 1976, el primer any que treballava com a mestre al coll, en un grup d'autoformació didàctica i pedagògica que compartien les nostres experiències com a mestre. Des d'aleshores, el nostre treball docent al coll i pensaments ideològics semblants ens han fet coincidir en molts moments de la nostra vida. Àlex és de professió mestre, nascut al Coll, un poble on es parla valencià i envoltat de muntanyes, amb el seu riu i rierols, una vegetació impressionant i tot un passat del moviment naturista alcoià. La seva parella de vida, Mari Carmen, és d'un poble de la comarca, Alfafara, el que ha fet que ell s'haja relacionat des de molt jove en l'àmbit rural. Tant Alcoi com Alfafara i tota la nostra comarca han creat en ell un amor especial per la seva terra, la natura i la llengua. I tota aquella persona que estima les seues arrels és capaç de poder estimar més enllà de si mateix. Per això es declara aprenent de persona, treballador per la pau i ciutadà amb els peus i l'ànima ben arrelats a la terra que ens va parir amb el seu país, paisatge, la seva llengua i la gent que fa poble. Solidari que fa poble, solidari per ací i per tot arreu. Àlex va estudiar magisteri a l'Escola de les Paules d'Alcoi, on va tenir una formació d'una qualitat excel·lent, com recorden tots els companys i companyes de les dues promocions que hi va haver, on la participació i la investigació eren un dels pilars fonamentals, cosa que el va marcar d'una manera positiva per a fer una escola arrelada al medi, investigadora, respectuosa amb el desenvolupament de cada xiquet i xiqueta, així com de les seues inquietuds i pensaments. El seu treball com a mestre s'ha desenvolupat principalment al col, primer a l'escola de Batall i després al Centre d'Educació Especial Tomàs Llàcer, on aquest temps que estava allí s'especialitzà en pedagogia terapèutica.
Més tard tornà a l'escola de Batoi i des d'allí al Col·legi Públic El Romeral, com a director. I després a Dies Andreu Sempere com a professor d'educació especial. Àlex és una pedreta que sempre fa marge en aquelles accions o plantejaments que repercutixen en la millora i qualitat de totes les persones, recolzant-los en les seues manifestacions públiques com en la pràctica diària de la seva vida. A finals dels anys 60 va participar del moviment que proclamava l'objecció de consciència al servei militar. Sempre ha estat a favor de la cultura de pau i no violència. Així, cap a l'any 2000, va ser un dels membres fundadors del col·lectiu per la cultura de pau i no violència del Comtat i l'Alcoià. Per aconseguir una major normalització del valencià, va participar en el programa de Ràdio Alcoi Crida des de l'any 75 al 78. Es declara un feminista practicant. A casa s'ha compartit sempre i mai he assumit allò de feines de la dona en què l'home ajuda. Pertany a l'STPD, Sindicat de Treballadors i Treballadores de l'Ensenyament del País Valencià, des dels seus inicis. Sindicat que reivindica unes millores laborals que incideixen sobretot en la qualitat de l'educació. Des d'aquesta perspectiva, els darrers anys del seu treball com a docent ha estat com a representant sindical en la comarca de l'Alcoià Comtat. Actualment, després de la seva jubilació, prepara i dinamitza una sessió setmanal d'un taller d'entrenament mental. Col·labora periòdicament en el periòdic El Grat amb articles d'opinió relacionats amb la cura de la terra, la pau, l'educació i altres coses. Sempre li ha agradat escriure i jugar amb les paraules. Enamorat del llenguatge popular i del seu saber, ha anat recopilant les dites, refrans, expressions, fadomies, sentències i demés collites de transmissió oral. D'aquesta recopilació naix el seu primer llibre l'any 1989, Brots i esclafits verbals del coll i rogle de les muntanyes. Una mostra de sabidoria popular, com ell diu en el mateix llibre, on amb la màxima quantitat de paraules s'expressa de forma impecable un determinat missatge ben concret i definit. I tota aquesta sabidoria popular que ell empra en el seu llenguatge ha volgut que quedi escrita per a que la puguen conèixer les properes generacions. De tots aquests jocs de paraules i dels seus significats i significants, naix el seu segon llibre en 2001, Diccionari destarifat. Segons ell, que té poc de diccionari i molt de destarifat. El 2016 publica L'Aru i tant, que és un homenatge al món rural. En ell desplega amb gràcia el coneixement de les dites i la forma de la saviesa popular. Recupera la riquesa del món rural tant en el vocabulari com en les descripcions de feines manuals que en ell es desenvolupaven. Potes perdudes, en 2020, llibre que va ser publicat un poc abans de començar la pandèmia i que es va quedar en el tinter sense poder presentar. Tenien programada la seva presentació al club i no es va poder realitzar per aquest motiu. En aquest llibre es mostra un altre tipus d'escriptura, la poesia, un llenguatge més intimista. I després de la lectura, dono la paraula a Àlex i més endavant continuarem conversant, si podem, o si us dona el temps, si tenim ganes, sobre l'escriptura, la lectura i els llibres que ha publicat. Quasi, quasi se'n podíem anar ja. En tot el que ha fet Mila, se'n podem anar quasi a casa. Bé, mireu. El full publicitari de les converses, sota la meva fotografia posa Aprenent de persona. No és el títol de cap llibre. Tampoc no és cap errada ni cap impostura. Sí que seria si afirmara que sóc escriptor o poeta. Mai m'he sentit identificat rere d'aixos adjectius, com allò de massa tomaca per a dos ous fregits.
Ara bé, en preparar-me aquesta participació, m'he repassat, m'he remirat una part substancial de la meva producció escrita i, al remat, he acabat matisant la meva percepció inicial. Però anem a pams, que després divi veti. Moltes gràcies per haver acudit, moltes gràcies per estar ahir a l'altra banda de la pantalla i moltes gràcies a la gent de la UNESCO. D'entrada, quan Vila em va proposar que pujara ací dalt la trona, més enllà de la idoneïtat de la proposta, més enllà de la il·lusió per haver pensat en mi i més enllà de la reacció d'autodefensa pensant en la pandèmia, em va posar en una fronte. La veritat és que escriure he escrit més del que a priori pensava. He emplenat moltes fulles de paraules, però com he pintat un grapat de quadres o he plantat rastres de tomaqueres. Ho tenia clar i català. Aprenent de tot, mestre de res. Així que tan sols em calia reforçar aquest fil argumental i tancar la paradeta reafirmant la meva percepció inicial. Però acceptar sense més aquesta visió negativa d'alguna manera qüestiona la meva cabuderia escrivint. I si mai no he guanyat cap primer premi, si més aïna he col·leccionat un bon grapat de desencisos, què justifica que continuï amb la pissereta manida? Com diu la parla popular, allò que no deixa, deixar-ho. Aquesta feina d'introspecció m'ha fet reajustar i calibrar la percepció inicial i, si bé ho mire, tampoc era tan complicat. La de pissereta ha anat transitant pels camins que li marcava la meva evolució vital, les meves prioritats i els meus aprenentatges com a persona. I que podria resumir en tres fases, ni consecutives ni excloents, però sí força determinants. Una primera fase d'escrits de militància, després una fase d'escrits de resistència i finalment una de supervivència. Durant l'etapa d'escrits de militància, les expectatives vitals eren moltes. Més aïna totes, diria jo. Tenim la veritat i la nostra generació, més enllà d'acabar amb el franquisme, canviarà el món. El nou món serà net i nostre. Una petita mostra d'escrits, clams o plors d'aquella època podria ser aquest fragment d'un breu poema. Sóc un franctirador, una petita i perduda busqueta avui urbana, un aïllat i desarmat guerriller de l'asfalt en busca i captació d'armes, de pacífiques armes per revertir la quotidianitat. El poema continua, però per fer-se una idea, val. Els anys van obrint fronts de confrontació, professionals, familiars, socials, ambientals, és llei de vida. I els versos representatius de l'etapa de resistència podrien ser els següents. Un poema que recorda que a mi li agradava, que ja té seus anys. Un fragment. Quan res t'ha exaurit el jovenívol anel, quan res s'atura ni canvia, quan debades peguem cabotades, quan tot es paga o es torna, quan res cal dir, queda la ràbia, el plor, un paper. Quan te n'adones que ha passat més de mig segle, el món no ha canviat massa, des d'aleshores canvies el paradigma i el conformes en que el món no et canvia massa a tu. I encetes el darrer període, el que anomene de supervivència. Afiliat a aquesta perspectiva, la producció escrita bàsicament s'ha centrat en revisar i adaptar materials antics, en enllestir i treballar activitats per prevenir el deteriorament cognitiu al centre de majors i ara, com altres projectes, també fagocitat per la pandèmia, es reduir simplement a la publicació en el grat. També el mateix periòdic m'estan publicant un article d'opinió, de reflexió, ni sé exactament què és i no em preocupa ni miqueta ni gens. Ja abans de començar els vaig anticipar que ja no tinc la més mínima intenció en pontificar, ni molt menys pretensions de convèncer cap persona de res. I la darrera vàlvula d'escapament
que deriva tensions de la tapissereta al paper, passa per escriure poemes, especialment petits poemes sense cap mena de pressa, ni més exigència que la de trobar-me a gust amb el que he escrit. I una mostreta d'aquesta etapa, un moment diu que li pegui la maeta a l'herbeta. Són molts mesos sense parlar tan seguit i no tinc clar. I l'herbeta era al final un recurs que en el taller el tenia tots els dies. El poema diu així, que és de la darrera etapa de simplement de supervivència. Diu, quan la data de caducitat, refermada en la penombra, espera el meu replanell, atalade, més enllà de la mirada, aquell enyorat món, que mentre malda, més vell i més brut, continua sense ser nostre. Més que parlar de períodes excloents, acabats d'eixir del fort de la meva subjectivitat, aquestes tres fases esdevenen cicles complementaris, com els corfolls d'una ceba. És a dir, que apallvagada, cada dia més apallvagada i amagada en tres versos, continua estant present la juvenil o la militància o la resistència adaptativa. De la mateixa manera, una aproximació als poemes també delata una mena d'obsessió en la temàtica o una recurrència crònica a unes paraules molt específiques. Quimera, que mimetitzada amb el meu pessimisme frega les fites d'una incurable patologia. Grups de temes o simples paraules que s'han anat repetint i que continuen ara més carregades de força expressiva. Entre elles, la paraula fosca, la tardor, la nit, el gris o el negre, totes com sinònims de mort, de no creixement. Bé explicitada o bé mitjançant sinònims o simbolismes, la mort apareix com a companya de viatge literari i vital. I de rerefons elles, les persones ignorades, marginades, maltractades, víctimes d'un sistema que fa plorar les pedres, i d'ací vegeu una petita mostra d'allò que afirme. Un altre poemeta curtet diu, per defectes reversibles, els dies ni sumen ni resten. Tots han perdut el seu nom quan la nit acampa dissolta entre vides segrestades, que cada nova jornada revelen el mateix negatiu. Mentrestant, una por congelada s'esgola entre mirada i mirada per una inversemblant tirolina. Fins i tot des de l'etapa de militància fins a la de supervivència, la mort, el continu referent a la mort, ha evolucionat. A primeria és misteriosa i llunyana, únicament grisa o negra. Ara, seu a la meua vora amb una paleta de colorit més ampla i, a més, amb nom propi. El poema del qual us llegiré l'inici i el final intenta reflectir les sensacions generades a partir de la mort de gent propera, tot mostrant les diferents cares de la pelegrina. Diu així, mirar-la a la cara, parlar-li de tu, estar on pertoca al moment adequat, que no era amb tan pocs anys quan la misteriosa pelegrina tocava la porta de casa i la meva estimada llada passava a ser un cadàver. A hores d'ara, ja despullada de cap misteri, atalalla velles petjades. Serà la pelegrina companya o la impertinent? Serà la pelegrina familiar o la prepotent? Per si fos el cas, aniré emplenant-me la motxilla amb somriures, petons i abraçades. Purgant, més enllà dels poemes, atalalla que les motivacions per anar escrivint han anat evolucionant. Però hi ha un parell de puntals que sostenen tot el salabari i que després de mig segle no s'han modificat ni un aixem. El per què, més que per què a mi m'agrada el per a què, és dir, per a què escric amb la meva llengua i, a més, amb una recurrència obsessiva a antiqualles verbals.
a paraules o locucions, moltes d'elles fora de circulació. La meva particular dèria amb el llenguatge no pretén ni defensa sense més un ancoratge a èpoques passades. Soc ben conscient que el llenguatge està viu i evoluciona, que s'adapta a la seva funció comunicativa i, en la mesura que aquesta funció desapareix, va deixant-se en el camí allò que deixa de tenir funcionalitat o significació. M'explique. Tota la gent que estem així, inclús pot ser que fins ara encara ho fem servir algú, però ja s'ha perdut. Quan parlem del Pont Nou, tot el món teníem clar de què estàvem parlant. És a dir, tenia una funció comunicativa molt exacta i molt, molt marcada, i aquesta funció comunicativa es perd quan apareix un Pont Nou, el Fernando Reig, i per tant, aquest recurs que fem servir, ha anat pel Pont Nou, va desapareixent o pràcticament haurà desaparegut. Una altra mostra de lo viu que està el llenguatge. I si hi ha alguna persona de la zona nord i queda amb una altra a una pastisseria concreta a l'avenida, anirà a un lloc concret que segurament pot no coincidir si la persona que queda viu a l'Eixample o a la Mistera i queda a la mateixa pastisseria. És a dir, la paraula avenida fa moltíssima gent de la zona nord té claríssim que està comunicant-los i no és el mateix que fa molta gent de l'Eixample o de la Mistera. I una última mostra, que és un fenomen molt curiós, perquè encara conserva tota la seva potència, en aquest cas, tota la seva potència discriminatòria, quan fem servir-la o quan determinada gent fa servir la locució dona tenia que ser, és a dir, encara conserva, per una banda, tota la seva potència comunicativa de discriminació per part d'aquest sector de persones, però al mateix temps s'està imposant en la banda antagònica, en el sentit contrari, un tarannà totalment positiu de les mateixes paraules. És a dir, de dona tenies que ser en un sentit absolutament positiu. Ho dic per estar del llenguatge i de la meva dèria en jugar amb aquestes coses. També el llenguatge col·labora a la construcció del pensament i en aquest sentit esdevé un tret fonamental, un element nuclear per definir el meu paisatge, el proper, el familiar, el social, el local, el natural, que no és ni millor ni pitjor que cap altre, però una cosa està clara, si tu no estimes el teu paisatge, que el tens davant i que el coneixes, difícilment vas a poder estimar cap altre paisatge que no conegues. I el llenguatge, a més, esdevé un referent identificatiu imprescindible a l'hora d'explicitar el teu paisatge concret. És a dir, jo puc començar a explicar que el meu paisatge, el local, per exemple, té molts ponts, que el meu paisatge té moltes muntanyes arrodonides i amb pi mediterrani, que el meu paisatge bancalat té moltíssimes oliveres, que el meu paisatge, per exemple, té molta facilitat per fer festa al carrer i la música i els músics i sent de baix les pedres. Però tots aquests referents que jo he contat no li aclarien a ningú si estic parlant d'ací, estic parlant de Cuba, estic parlant de Palestina o de diferents llocs del món. I en el moment en què jo diga que el meu paisatge té una llengua concreta, seria quan queda perfectament acotat. El remat serà qui li posarà el nom al meu paisatge, que és el llenguatge dels meus dallos, de ma mare, de mon pare, del món que m'ha envoltat. I la paremiologia, una part consubstancial d'aquest llenguatge. La paremiologia explica i justifica la meva caboteria amb locucions, refrans, dites, frases fetes, quimera que ha donat per emplenar tot el temps d'alguna xerrada. I és que, per una banda, com qui col·lecciona monedes antigues, també tot el tema de les locucions
tenen una forta càrrega significativa i, a més, formen part de la cultura popular de tots els indrets de parla catalana. Esdevenen un patrimoni de la humanitat que està desapareixent a la carrera. A més, ens permeten obrir-nos al coneixement d'altres manifestacions de cultura popular. Per exemple, jo recordo que em vaig alegrar molt, jo tenia replegat Febrer curt, Pisort el turc, i de sobte una persona, crec que de Salamanca, l'escoltes dir Febrerito el corto, un dia peor que otro. I dius, ostres, diràs el mateix, però simplement adaptat a un terreny o a un país i adaptat a un altre indret. Per altra banda, també des de la paremiologia, des de les locucions, la funció comunicativa encara continua vigent. És a dir, ajuden a negar bé els machos davant d'un procés de simplificació i substitució global. Esdevenen uns facilitadors de la comunicació. Per exemple, si jo vull canviar algú que pegui a fugir cagant tomàques, crec que totes les persones que estem així tenim ben clar què estic dient. Si intento dir el mateix amb menys paraules, a no ser que faci ús d'una altra locució, ho tindrem molt complicat, molt, molt. És a dir, que continuem tenint una força comunicativa. Transmeten informació, per exemple, històrica, geogràfica, i la mateixa que vos he dit, Febrer curt, pitjor que el turc, el fet que ella aparega la paraula turc, mou a investigar i a veure que van haver unes incursions per la costa i tal, i que formen part de la nostra història. En aquest cas, si qualla una proposta de publicació que també ha estat ajornada per la pandèmia, ja podrem parlar fil per randa i també per allò de matisar que no tot val. Que, per exemple, el tractament de la dona fa plorar les pedres, però no deixa de constituir un material que ha col·laborat a la construcció del nostre pensament i sobre el que paga la pena reflexionar. En resum, aquesta aproximació a la meva llengua em permet eixamplar també la visió del meu paisatge i extrapolar les seues fites fins al macropaisatge planetari. Però ara el que va de bo és continuar aquesta conversa. Jo recordo que mentre no trenqueu el dir, jo continuo el monòleg. És a dir, que si voleu preguntar res, aneu preguntant. Si no, jo continuo fent-vos el taster de la meva trajectòria amb paper i lapicera, que, com he explicat abans, està absolutament vinculada a la meva trajectòria vital. En el seu moment, escrivia per reforçar la meva tasca professional, material per facilitar o reforçar aprenentatges. Recorde tot això que vaig fer per estudiar la localitat, que funcionava fotocopiant-lo. Recorde haver participat junt en un grup de gent en el llibre per estudiar la comarca que va editar Gregal en l'any 89. Després una maleta que va publicar el CEP també per apropar-se on vaig a l'alumnat, també comptava un material que havia elaborat jo. I alguna cosa més. Vaig escriure en aquella temporada uns contes, sempre de consum reduït, però amb poc reconeixement i transcendència. Sí que és cert que un d'ells, en un moment donat, va rebre la menció d'honor en un premi Carmesina. Però, en lloc de ser una il·lusió, el tema va acabar en un despagament més a la motxilla. Us explico. És a dir, el jurat del Carmesina estava Carme Miquel, que era mestra i a banda d'escriptora, havíem coincidit en cursets i coses, i Verònica Cantó, que treballava en aquest moment en l'editorial Marfil, li demana de contes per encetar una línia editorial per aquest camí. Carme Miquel me l'envia a mi, li diu que hi ha una persona que fa coses que poden ser interessants. El tema acaba en que es queden un parell de contes, diem-me que eren publicables i tal, ja va que corregir puntuació i alguna coseta, i
Per això pot fer 30, 40 anys i el tema acaba ahir perquè encara no sé res. És a dir, que estic esperant alguna contestació més. Hem coincidit alguna volta per ahir, Verònica, que ara és secretària de l'acadèmia i tal, mai m'ha dit res i jo no sóc capaç de... A més, ara menys encara, després de les que han passat. Però bé, seguim. També recorri el paper i a la de Pissarreta en l'activisme social. De ben jove vaig militar a la JOC, un moviment cristià que pretenia la transformació de les persones i de la societat. Aquesta quimera, per bregar convençut de que anàvem a transformar el món, em va acompanyar durant moltes dècades i ha condicionat la major part de la producció escrita, alhora que ha reforçat la mateixa percepció de desencís ja des de la primera octaveta. Això recorda que va ser estudiant a la Universitat Laboral de Còrdoba i en maig del 68 o del 69, això no ho recorde, però sé qui són les persones que vaig estar allí. Un altre company i jo fem una octaveta recordant a tota la gent que estem allí que eren fills de la classe treballadora i que recordàvem que el que l'1 de maig pues, significava el que significava. Es passem unes quantes hores baix de tots els pupitres clavant el paperet i l'endemà ni a l'altre cap dia vam rebre cap retorn de cap informació ni se'ls va ocorrer preguntar res de res. I, però que també va acabar el cinema. Acabant la revista Saó també va ser un poc... va formar part de la col·lecció de desencisos que fan que no sent que jo ni escriptor, ni poeta, ni res d'això. La revista comença a publicar-se en el 76. No ha fet res perquè m'aclarís més així, Si no, no, es tenia que estar pendent. La tecnologia jo no es portem molt bé i era massa feina. Val? Bé, el que estava dient, la revista Saó em demanen que col·labore l'any 76 que arranca com a una mena corresponsalia de per ací de tota la contorna. Jo vaig escrivint coses i als pocs números veig que apareix un altre article que parlava de per ací. Clar, jo vaig veure qui era Paco Blay, company de classe en el seminari i amic de molta gent de l'equip de redacció de la DSO. Allí tampoc entraen en un dos fulles massa comarques. Jo vaig dir, bueno, pues creu i ratlla, és dir, pegue la volta, deixa estar, que Paco té línia directa en aquesta gent, pues que passa ell el que tinga que fer. En la llau li vas tindre també alguna cosa. Recorde un desencís que va tenir molt gran, se'n recordeu del conseller Font de Mora que el penjàvem cap a baix. Bueno, però vaig enviava una mena d'acudit d'un xiquet que es deia la cultura de Pau. Jo els envia l'acudit, el xiquet cap a baix, explicant un poc què passava i tal, i quan el publiquen em van fer el favor i tal, que m'havia enganyat i me'l posen bé. Clar, què deduïs jo d'ahir? Que m'expliqui molt mal, és dir, que no és el meu, que jo puc anar a la pissereta, però que no m'ho tardis massa, vamos. I acabi com el burro Victòria sense pena ni glòria. Bé, ja passant pantalles, que es fa tard i ve plouent. I sa voluntat per arribar a un món millor li atorga un lloc prioritari a la llengua. La nostra malmesa llengua, estimada de sempre redimensionada a Còrdoba i conreada també amb poemes que per un motiu o altre quallen alguna participació en propostes col·lectives. Algunes editades, per exemple, una antologia de poetes de l'Alcoyà Comtat, que es deia d'Àmpic d'Espurnes, una altra que es va editar en llibre, però només ens la van donar als que participàvem, que era el Tars de la Terra, i alguna coseta més. Sí que recorde unes quantes participacions més, on enviava en molta moral les coses i sempre pues, fent pala, excepte una volta el Mariana Pineda d'Ibi, que em van donar un segon premi. Amb aquest antecedent sobre la taula, i més enllà de les esmentades incursions al món de les lletres, de segur, allà ho ha fet ressò a Mila, que els llibres publicats han estat un element decisiu en fer creure que podia ser
una persona idònia per ocupar aquesta cadira. És de la més lluïdora afirmar que tinc 4 llibres en el carrer. Sona a la gran cosa. Però si rasques una miqueta els mèrits i els demèrits literaris, ubiquen cada persona al seu lloc. Els 3 primers llibres són autoritats, autopublicats. És a dir, el fet constatable és que han estat o van estar més la conseqüència o el resultat d'una capacitat econòmica que d'una qualitat literària. El quart, una mena de part inesperat, pintava millor, molt millor. El remat, molta flor i poca fava. Però anem a pams i vos explico un poc la intrahistòria de cada llibre. I el Brots i Esclafits és de ver el final d'un llarg procés, procés que s'enceta mentre estava allà en Córdoba estudiant, convivies amb gent de tots els pobles de l'estat espanyol, en parles diferents, peculiaritats diferents, que les coneixes i les estimes, però espontàniament sempre fèiem colla la gent de parla catalana. I quan retornes d'allà, amb ells s'estima potenciar, descobreixes, perquè la meva família no era massa refranyera, descobreixes els refrans, les locucions, i vaig anotant, vaig amb la de pissereta i vaig anotant. Què passa? Que estan en la llibreria Llorenç, el seu propietari, xerrant, em diu que no sé què, que li agradava tocar el piano. Clar, jo manifesto la meva incredulitat, me l'explica, jo, paperet i llapis, què fas, que tal, que qual, el tema acaba en un compromís que em diu que pa Nadal l'interessa publicar i ser material. De moment era pues, tot un rastre de coses anotades. Jo comencé a treballar, comencé a preparar i això, pues, més content que unes Pasques, acaba com la nòvia del Pinet amb la cara de va i el monyo fet. Passen 2 o 3 setmanes en les que m'arriba la informació i em diu que t'he buscat a l'il·lustrador, que el tema va endavant, què tal, i jo ja tot organitzat, tot estructurat i de repente pos un silenci absolut. I quan ja estem a 2 mesos de Nadal, jo dic això no, ja estava jo altra volta la mosca darrere l'orella, total, que com sabia el cognom de l'il·lustrador i la zona on vivia, agarre el totxo que ell de telèfons, que ell sí que estava en tots els telèfons del món mundial, busca el cognom, busca carrer propet, total, que en diverses telefonades pegui amb ell i efectivament em confirma que ja feia així com un parell de mesos que li havia dit el de la llibreria que deixara córrer la feina i passa el mateix, és a dir, encara no sé què va passar ni per què. Al remat, com jo tenia allò molt ben preparat, estava guapet del tot, pues em presenta l'editorial 3 i 4, casualment 4 dies abans, però 4, no, 1, 2, 3 i 4, és a dir, no feia ni una setmana, acabaven de arreplegar un material a Maria Conca i també era de refrans i com em semblava un poc la temàtica, pues diuen que me torna a casa. Però el remat acaba, pagant-me l'edició i ximpum. El balanç final es va exaurir, o pràcticament perquè m'han iniciat 12 llibres o 10 que boquetes tenia amagats per la família, m'han iniciat ara fa no res. Intents de segona edició, ja en el seu temps les llibreries més famoses, ja que més venien llibres, em van demanar que la fera, jo estava molt cremat d'anar per impremtes, per llibreries, i per això que anaves demanant dimors, no voltes, total, que no. I Editorial Sud, el Manel Arcos també pues, va manifestar interès en el tema i tal, fa 3 o 4 anys. Vam contactar, vam xerrar i vam acabar en tan punt, pues, va veure que jo no tenia cap document clavat en el... Vamos, el llibre clavat i emmaquetat en algun lloc per poder-lo traure. I ahir va acabar l'assumpte. El segon llibre, que el publica en el 2001, deriva d'un diagnòstic clínic. És a dir, en diagnostiquen
una espondilitis anquilosant i em sentencien en aquell moment a prendre diàriament i de per vida l'antiinflamatori i el protector gàstric. Jo vaig aguantar uns mesos, però mai ha sigut massa de medicines i allò no estava gens a gust. I com una mena de reacció, doncs, encetar un treball irreverent amb el llenguatge, amb la constant de la denúncia present, però ja incorporant una premissa irrenunciable. Riure's de les pròpies misèries, dir la risa saludable, així sí que em posa la feina, quan allò ho tinc ja prou enllestit, li passen unes quantes fulles al savi Castillo, perquè jo no tenia clar això, què podia donar de si. Clar, el savi Castillo, que és la persona més irreverent que hi ha, doncs li va encantar. I clar, doncs, bueno, posar-la directament, repetir-la, jugar, autopublicar i confiar en la presentació del llibre que ell mateix, el savi Castillo, el va assumir. Tira endavant, convençut que aniria bé. Jo pensava, com el brot es va exaurir, doncs, bueno, i l'ús de mi em vas quedar que tinc algunes caixes per casa. Vas fer pala, més enllà de la caixa de medicines que reprodueix la portar, potser també necessitava el prospecte interior indicant com prendre i s'aporga, però ni així. Necessitava, i disculpeu la consumeta, estar escrit per una persona de lletres. I per lo vist no fou el cas. I al següent llibre, ja molt de tornada, el presenta algun concurs i després de remetre-lo també alguna còpia a algunes quantes editorials, però al no tenir cap resposta, el contacte amb una editorial, l'editorial Lu completament, allà dissenyen, maqueten, editen, tu pagues i ja tens el llibre per tu. I al remat, en les tres presentacions es van exaurir els 100 llibres i para de comptar. És a dir, l'obra es publica l'any 2016, però el primer esborrany estava allà polsós i retirat. Una de les primeres empreses que vaig fer després de la jubilació, d'encetar la jubilació, va ser revisar aquesta novel·la i adaptar-la un poc al segle XXI, reconvertint el llenguatge més inclusiu, feminitzant algun personatge i atorgant-los més visibilitat i més protagonisme a les dones i clavar en context molta quantitat de locucions que en el broig estaven allí explicitades. I recapitulant la feina feta és concreta, un homenatge a l'àmbit que conforme dia Mila pues, m'ha configurat el meu paisatge o un dels meus paisatges més propers. Que no és ni de bon tros ni pretén ser una aproximació idíl·lica, bucòlica al món rural. Sí que és un enyorament a una vida més simple i més respectuosa amb les persones i el medi. Una mena d'allò que ara està fent-se servir i que no sé si arribarem a temps d'autoaplicar-se, que és allò de que necessitem apostar pel decreixement. En aquest llibre, un amic, Eugeni Reig, amic incansable i treballador per la nostra llengua, en la darrera publicació de modismes comparatius que té a la web, pues em diu que ha replegat 130 modismes comparatius del llibre. I si aquí mirem el llenguatge, sóc ben sabedor que esdevé una dificultat afegida. Recorde que en la presentació del llibre va participar un músic, Ausiàs, i a pocs dies el veig i em diu que no passa per baix de sa casa, que son pare és capaç de tirar-me el diccionari al cap per la dificultat que tenia per anar llegint. Jo, bé, puc ser conscient de l'assumpte, però per a mi el compromís irrenunciable és el compromís per preservar aquest patrimoni. I el balanç final, doncs que el centenar de llibres apenes... Sempre el pots consolar pensant que hi ha una oferta de llibres exagerada o assumir que tots els mocs no estan bé en totes les cares, ja ho. I de debò doncs, tampoc té més importància. I ja la lliçó ben interioritzada continua escrivint per a mi, com una mena d'autoteràpia reguladora de la meva salut física i mental. I més en aquesta dinàmica, de sobte es presenta una proposta absolutament inesperada. Un editor em diu que vol
publicar el poemari. Jo, més que escaldat per les experiències viscudes, per això, li dic el que li dic. Ell es reafirma i s'empenya en que li agraden, que li transmeten sentiments molt intensos. Total, que el tema té la seva història. És a dir, tot deriva en que un amic i veí de casa de quan érem adolescents es posa en contacte amb mi en un tres i no res. Tornem a reconnectar com si no haguem passat 50 anys i es posem al dia de les nostres realitats actuals. Ell és sabedor de la meva dedicació a l'escriptura i en especial als poemes. I ho fa saber a una persona mentre es comparteix seient al tren retornant cap allà a sa casa per Castelldefels. Sense fer-me massa il·lusió, li envio una mostra i així arranca l'últim, o més encertadament, el penúltim capítol d'aquesta barreja d'aventures i desventures. El Gotes perdudes semblava farina d'un altre costal. L'editor Dani Alborz, de Borz Editor, incapotat de publicar-lo. A més, volia fer una edició numerada i acurada. Té la meva autoestima, s'ho podeu imaginar, pagatge de venits, d'aquest regal totalment imprevist. Amb presentacions tancades o quasi, a Alcoi, a Cocentaina, a Alacant, tot mel de Catern. Els 200 llibres podrien eixir amb certa garantia. Una presentació molt treballada i algunes persones compromeses anaven a facilitar el camí que m'obrira les portes emotives i no ser tan refractari a sentir-me identificat amb la paraula poeta. La realitat, ara en forma de pandèmia, em va tornar a confirmar que no ho tinc gens fàcil. Però és que més enllà de la pandèmia i el seu confinament adherit, uns quants fets anteriors i posteriors a l'edició remem en la mateixa direcció. Durant els 9 mesos que dura la seva gestació, no desapareixen els problemes de comunicació. Molts d'ells provenents de la dificultat per ajustar criteris a distància, ja que tot el treball es va fer via WhatsApp i correu electrònic. Aquesta dinàmica de treball arriba a generar-me un nivell de tensió i malestar que anava creixent a mesura que revisava noves galerades i constatava el mateix desajust. Recorde que això va costar més mal de cas que pa què. És a dir, jo volia poema a poema amb pàgines acarades i associat a un poema, un haiku, que és un poemeta molt xicotiuiu de 3 versets. No va haver manera d'aclarir-se, m'enviava la feina feta, jo la revisava, tornava a quedar desquadrat. I tornava a quedar desquadrat. I altre problema també molt greu va ser amb la portada, amb alguna expressió aixina com de l'estil de jo pague, jo decidisc, de tal manera que en un moment donat acaba trencant patetes i li comunica a l'editor que me n'abaixi del carro, que no, que per a viure jo no necessitava publicar cap poema. Després d'uns dies, rep un WhatsApp on l'editor manifesta un canvi d'actitud antagònic. Acaba oferint-me desinteressadament tot el treball maquetat i que acudirà a qualsevol altra editorial. Valore la proposta. Faig una consulta, després de pensar-m'ho sossegadament, opte per no deixar les sendes velles per les novelles. Finalment, a primers de març del 2020, m'arriba el llibre. I ni les presentacions planificades ni tampoc la mateixa editorial ja han tret cap. Si molt llaços m'ajuden a escampar el poemari, mentrestant jo estic confinat a Alfafara, pendent d'altres calces vinculades a la meva salut. Ja amb el llibre entre mans i més enllà de les no presentacions, ha continuat la barreja de sensacions contradictòries. Per una banda, dir, el llibre apenes està tenint eixida. I en un grup de WhatsApp vinculat al món de la poesia, la persona administradora, poeta ben nomenat, penja un breu missatge, és l'únic que apareix en el grup. I el missatge es limita a comentar que una frase, és a dir, un petit vers de 5 síl·labes o de 7 del poemari, l'ha escoltada a no sé quina pel·lícula, que si jo havia vist aquesta pel·lícula, ostres, per molt dolent que sigui com a escriptor, ni un complit, ni el que fora per compromís,
Però em vas quedar així, de dos relles ja taulat, fet pols, despagat o com vulgueu dir-li. Ara, per l'altre costat, a les quatre amigues que us ho vaig oferir, alguna està per ahir, es va semblar interessant participar gravant el vídeo per emprar-lo com una mena de presentació virtual i totes quatre valorant positivament el treball. I finalment, l'amic Francesc Pou, que al WhatsApp esmentat adés no havia expressat cap opinió, publica en Tipografia la Moderna un treball exhaustiu mencionant un grapat de valors del poemari. Bé, a hores d'ara pues ja començarem a fer pensaments per si tanquem alguna presentació. I ja pensant en l'hora, per si voleu preguntar res, no voldria finalitzar i fer el desmenjar. Després de preparar-me aquest viatge de més de 50 anys, pegar a fugir afirmant que no sóc una persona de D3 pot interpretar-se com una dèria de falsa modèstia. Però igual de cert continua sent que no em trobe massa gust penjant-me la floreta tal qual. Al remat, he trobat una formulació que assumisc sense cap dubte, fonamentada en un petit poema escrit en aquella primera etapa de militància, ara reciclat i corregit. Diu així. Diu, poeta jo, ni un to més enllà de qui brega per harmonitzar amb la veu d'aquelles persones que no els hi permeten ni ser-ho. Poetes? No, persones. I amb aquesta reflexió compartida ja plegué esperant no haver-me fet massa pesat, això sí, amb una petita modificació a la diapositiva inicial. Podríeu haver-la vist ahir, però bueno, vos la dic jo. A veure com estava això, punxa així perquè la vegeu. I si puc anar al final, és a dir, ni gent de D3, ni gent no de D3, perquè ni una cosa ni l'altra trobi que s'ajusta a la realitat i en quede més en gent de D3 minúscul. No més, a on si vos diguis. Ara, i acabo. Bueno, si alguna persona o sea, voleu fer-li alguna pregunta, Alex. Pregunta sí. O un comentari, que mentre... Ha l'ocasió per a recomanar el poemari que pot ser perdut fantàstic, molt emotiu, és molt bonic i algú que encara no l'ha llegit així, o de fet, en l'obrer, que està convidat a llegir-lo, a llegir el llibre. Àlex, també i no, en aquesta línia que dius, jo una de les menors alegres que he tingut és descobrir que el Broig Esclafits l'han fet servir per a utilitzar el corpus informatitzat del valencià. És a dir, on està tot el valencià, funciona així, tu poses allí una expressió, una paraula i el trau des de l'any 1300, 1200, no sé molt, tots els autors que l'han fet a servir fins al moment en què l'han tancat el corpus o suposo que s'ha continuat permanentment obert. Sense saber res de res, perquè a mi ningú em va dir res, de sobte pues, el veus que t'han clavat allí i és guapet, fa il·lusió, però perquè a més, si vull buscar la part, la punxeta la puc traure. És a dir, per exemple, jo recordo moltíssim la meva sogra
i una expressió que deia moltíssim era a gosar des vida. I jo m'ha barallat en algun catre titulat en filologia catalana que no, que a usades, a usades. I codons, i deies tu, pues, estaria enganyada la sogra. I ara el claves ahí i veus que a gosar des vida ja fa la tira de temps que existís i que està ahí. I era una cosa que tu la replegues no d'un àmbit elitista i cultural, sinó d'un mas. No sé si m'explique, però això és l'alegria més gran, veure que m'han clavat a mi sense saber res de res, ni sé qui ho ha fet ni per què. Però bé. El poemari el tenim ahí fora a la venda, que la persona que vulgui comprar-lo està. No sé si ha dotat més del poemari o ha dotat d'una altra. No. El poemari sí que podeu comprar. Eline. Jo volia preguntar... El llenguatge està viu i evoluciona. De la mateixa manera que en desapareixen unes, apareixen altres. El problema és que ara els elements, diguem, que tenen potència per a incorporar noves modificacions al llenguatge ja no són o ja no estan al nostre abast. És a dir, ja són d'abast global i de tal i de qual. Però, per exemple, pel que tu dius, una expressió, ja que està Diana ahir, doncs, no sé si ho associarà, però en algun moment donat doncs, va començar a funcionar una expressió que es deia «Tens més empreses que l'alcalde del Coll». No ha quallat massa, ja s'ha perdut i molta gent això, vosaltres encara molts ho recordareu de què anava. Vull dir que hi ha coses que quallen en la mesura en què tenen funció comunicativa. El problema és que ara estem molt perduts per això, perquè n'hi ha molts factors externs, exògens, i que no són de la nostra llengua, es diria, venen de la llengua que predomina en el món i venen d'altres àmbits, com per a que n'apareguen en facilitat, diguem, dins del nostre món reduïdet de la parla catalana. No sé si t'he contestat. Però si jo continuo replegant-me, la replegar de tot el vocabulari de la casa. És un patró que davant de la recollida hi ha algo més. És la relació que és un tacte humà. Sí. A veure, cada vegada que n'escoltes una és una alegria. L'alegria és dir, fas content perquè és com una col·lecció. És a dir, si tu col·lecciones alguna cosa que estimes molt i que en tens moltes i damunt de tindre moltes, una cosa incorpora més, un element més a la col·lecció. És a dir, que és una alegria. I en Cavan és una manera de posar en valor que la cultura no està només en els llibres i en la universitat, sinó que està en la gent del carrer i en gent que ha viscut en el mas i en la veïna de casa. És a dir, jo he tingut mestre, dos mestres, fins a tres mestres, que són de sogres i una veïna de casa que també tota la seva vida havia viscut en mas i que és una... no sé com dir-te-ho. És una alegria tremenda. A més, ara, quan ho veus, per exemple, en el corpus lingüístic este, una paraula que em van agarrar i que no la té ningú, i que no la tinga ningú, no vol dir que no existira en el carrer, sinó simplement que ningú l'havia transcrit al paper. Recorde, la paraula era uendo.
No sé si l'heu sentit alguna volta. No, doncs no està replegat en cap llibre de res. Però quan resulta que jo el brots l'havia posat malament perquè m'havia menjat els dos punters de la U, allà en el corpus la posen malament. Vaig intentar que ho corregiren i no va haver manera fins a que l'Eugeni Reig este ho ha replegat, ho ha contextualitzat i aleshores l'han tornat a col·locar ja en els puntets del doc. Però que tot això pues, són alegries. Després, altre detall és que associes a determinades persones i li dius, aquesta expressió me la va dir aquesta persona i a mi fa la tira abans. I te queda, jo tens ahí, és dir que efectivament és un vincle que tens que sí, que està ahí. No sé si t'ha contestat. Alguna pregunta, Toni? Bueno, pues pensem així. Ja està, no? No te dic. Pues donem les gràcies a la universitat, a la Càmera de Comerç i a Diana per haver presentat aquests locals i Diana per estar tan atents amb nosaltres i fent de transmissora visual. Hem acabat l'acte. Bueno, pues gràcies a tots. Puedes decir algo, ¿eh? Puedes decir eso. ¿Será que alguna persona de para no me va a pedir hacer la cosa? No lo sé. És com si haguera parlat algú. Algú ha parlat. Bueno, el llibre es diu fora i hi ha...